Soy Eduardo Fernández, apicultor, tengo un apiario con 20 colmenas. Mi producto, miel Mongó, está elaborado en el Parque Natural del Mongó, la montaña con más biodiversidad de Europa. Soc Antonio Edilla, fundador de Macterra, un projecte de sistemes agroforestals, boscos comestibles i recuperació de gallines autòctones. La educación es un valor muy importante. Por ello, intentamos, haciendo talleres, acercar el mundo apasionante de la abeja a las nuevas generaciones. L'objectiu d'aquest sistema és canviar el monocultiu per un policultiu en abundància d'espècies i el màxim aprofitament de l'espai. En aquest projecte hem introduït la gallina xulilla, que és una raça reconeguda valenciana, molt adaptada al nostre clima, i volem criar-la per a poder proporcionar-la a altres galliners de la comarca. Además, realizamos rutas de apiturismo. En ellas, concienciamos y sensibilizamos a todo el público de la gran importancia de este polinizador para el medio ambiente y la biodiversidad. La xarxa agrícola és un projecte que tracta de revitalitzar el sector agrari de la Marina Alta establint noves estratègies de treball.